Bé, avui hem fet el cinquè CTSE, el meu primer CTSE, i penso que aquest Consell Territorial, Sectorial i de les Exteriors expressa realment la força de l'Assemblea. La gran força de l'Assemblea és que disposa d'una xarxa territorial i internacional i que disposa també d'una agrupació de professions i de sectors a través de les professionals. I tot això amb un objectiu únic amb el qual es va fundar l'Assemblea, que és el d'aconseguir la independència de Catalunya. Tota aquesta força només dirigida a un objectiu. En l'assoliment d'aquest objectiu, val a dir que estem en un moment especialment complex. En som conscients, però això no ens frena, això no ens paralitza, això no ens deprimeix, això ens encoratja a treballar més i millor del que ho hem fet fins ara. Avui al matí hem vist el vídeo de l'11 de setembre i penso que aquest vídeo de l'11 de setembre, que el vam fer per la manifestació, perquè el dibuix que duia la samarreta era el de l'ascensió al Pedraforca, penso que aquesta metàfora que vam fer servir per l'11 de setembre segueix sent molt útil per situar-nos. Ens ajuda a situar-nos i ens ajuda també a superar les dificultats del moment present. Entre el 2012, que és quan es crea l'Assemblea, comença el 2011, però la seva organització és ja del Congrés Fundacional del 2012 o de l'Assemblea Fundacional del 2012 i la primera gran manifestació és del 2012 fins al 2017, crec que s'ha tancat una primera fase en aquest procés a la independència. En aquesta primera fase hem aconseguit situar-nos en un camp base que està molt més amunt de quan vam començar. Estem molt més propers al cim i el cim és la independència. Per què estem molt més propers? Doncs ho sintetitzaria amb dues coses. Perquè hem aconseguit dues majories absolutes independentistes al Parlament de Catalunya consecutives, i això no ho havíem tingut mai, 2015 i 2017, i perquè hem aconseguit fer un referèndum d'autodeterminació, el del 1 d'octubre. Un referèndum d'autodeterminació que el vam fer unilateral, sí, i contra, i no només no tolerat per l'Estat, sinó absolutament lluitat per l'Estat perquè aquest referèndum no es fes. Però també és evident que la independència no s'ha fet, que no hem assolit el cim i que no som una república, que no hem aconseguit fer efectiva aquella declaració d'independència del 27 d'octubre. El darrer tram s'ha visualitzat o s'ha percebut o ha resultat ser més dret, més complicat d'escalar del que es preveia o del que molts preveien. D'una banda, la força de l'Estat i la capacitat de l'Estat de lluitar contra aquesta independència, que probablement alguns sí que hi comptaven, però molts no. I també hem evidenciat, òbviament, febleses pròpies. Això fa que ara estiguem en aquest camp base que està més amunt, però amb una certa boira, amb unes certes dificultats per retrobar el camí per continuar l'ascensió. I a més en un context de més dificultat perquè ara tenim doncs, la virulència de la repressió política. No? En aquesta situació hem hagut de passar diferents etapes. Crec que la primera estem començant a sortir d'ella, que és la de superar el dol. El dol, la commoció del que va passar l'octubre, és una certa dificultat sortir d'aquest dol. No? També estem en una fase de reagrupar forces, quan no s'ha aconseguit un objectiu i ens hem quedat parats, quiets, doncs, és un moment també de reagrupament de forces i tothom es replanteja, tothom repensa el que ha passat, tothom fa balanç, nosaltres n'hem fet, hem fet un relat del que va passar, sobretot dels darrers anys, analitzant les fortaleses però també les febleses, però també és moment de decidir quan i com reprenem l'ascensió. I en aquesta situació en la que estem, hi ha actors del nostre entorn immediat, de l'independentisme, que creuen legítimament, tothom ho fa
tot de bona fe i amb la fi d'aconseguir l'objectiu de la independència. Jo no dubto de l'independentisme de ningú, però hi ha actors que legítimament poden creure que cal retrocedir per avançar. N'hi ha que ho creuen, espereu que no he acabat la frase, n'hi ha que creuen que ens hem de situar en una etapa anterior i que ara hem de tornar a l'etapa on es demanava un referèndum acordat amb l'Estat. N'hi ha altres que creuen que ens hem de centrar exclusivament en la defensa dels drets civils perquè d'aquesta manera eixamplarem la base i sumarem actors no independentistes a la causa. Nosaltres hem aprovat un pla estratègic que no diu res de tot això. El nostre pla estratègic considera que la petició d'un referèndum acordat és irreal, és ingènua i no és realista. I que l'única via que depèn de nosaltres i que la que és realista, tot i que dura i complicada, és la via unilateral. Per tant, el nostre pla estratègic es reafirma en la via unilateral a la independència. Però també hem de ser conscients que aquesta aposta de l'Assemblea farà, ja està fent, i farà que potser estiguem una mica més sols del que ho hem estat en determinades etapes del passat. No sempre, hi ha hagut moments de tot, però probablement una mica més sols que en el darrer tram del passat. En aquest reafirmar-se en aquesta via unilateral, no fem independentisme màgic, som molt conscients de les dificultats del repte, molt conscients, i també som molt conscients de les febleses, les vam evidenciar el mes d'octubre, una part d'aquestes febleses del govern, dels partits polítics, però unes altres també de la societat civil. Per tant, nosaltres tenim molta feina a fer per enfortir, per superar aquestes febleses, per estar més preparats per poder exercir la via unilateral, per poder culminar-la amb èxit, que és el que no vam fer l'octubre. Vam fer una part de la via unilateral, que és fer un referèndum unilateral, però no vam ser capaços de culminar-ho. En aquest sentit, algunes de les accions que farem o que estem fent, situant-nos en aquest camp base, no? I tenim aquí el cim, hi ha aquestes dificultats, doncs algunes accions tindran caràcter exploratori. Arriscarem i potser no sortiran bé. Però les fem perquè creiem que hem d'arriscar, que hem de provar coses noves. Per exemple, tot el tema de les primàries. Tot el tema de les primàries és evidenciar algunes febleses que a vegades demostren els partits polítics i provar un nou mètode, provar una nova eina. No sabem com sortirà, però nosaltres fem una aposta arriscada per provar-ho, perquè creiem que en un context com l'actual no podem permetre que es faci que tot es faci com si estiguéssim fa 15 anys o com fa 10 anys, que no es provin noves coses. Una altra de les campanyes que gràcies a que van començar les territorials, en part, a fer pel seu compte, moltes territorials de l'Assemblea, per exemple, l'experiència aquesta d'èxit de la Fira de Manresa o altres coses que anaven fent algunes territorials i en alguns casos conjuntament o feien només CDRs. És la campanya de consum estratègic. Ara, donant-li una web i donant-li una cobertura nacional i fent la campanya central de l'Assemblea, li donem una capacitat de projecció molt més gran. I això ajudarà també a que es faci, perquè això és una tasca que formaria part d'aquest enfortiment, en aquest cas, del teixit econòmic del país que ja el desconnecti de tal manera que el prepari molt bé, molt millor per un nou embat democràtic, per un nou conflicte com el que vam tenir l'octubre de l'any passat. En aquest sentit, doncs, també és una campanya certament arriscada perquè es presta a moltes crítiques, però també és una campanya que toca moll de l'os, perquè és una campanya que té efectes,
que si aconseguim desenvolupar-la amb èxit, tindrà molts efectes. I jo l'encabeixo totalment dintre de l'estratègia de la lluita no violenta. L'estratègia de la lluita no violenta, a vegades pensem, oh, això és que fem no sé quina mobilització. No, la lluita no violenta, l'objectiu que té, el primer objectiu, és identificar els pilars del poder de la força opressora, en aquest cas l'estat espanyol opressor, identificar els pilars d'aquest poder i afeblir-los. Per tant, fent consum estratègic estem identificant uns pilars del poder polític espanyol dintre del camp econòmic i mirem d'afeblir-los i enfortir un nou poder que sigui autònom, que estigui desconnectat i que no respongui als interessos del poder polític espanyol opressor. Pel que fa a la campanya dels judicis, no? Que ara comentava que ha sortit molt amb tots els debats, bueno, és evident perquè el judici el tenim aquí. El judici el tenim aquí. Llavors, des del punt de vista de l'Assemblea, aquest judici és allò que has d'utilitzar la força al contrari, no? Com en el judo, per tornar-li, o l'efecte boomerang. Això és un judici per acabar amb l'independentisme. És un judici polític que té com a objectiu acabar amb el moviment independentista i amb la idea mateixa de la independència. L'objectiu que tenen és que pensem que mai podrem fer una independència, perquè fer una independència és fer una rebel·lió i això implica, doncs, 25 anys de presó. I que a més no en som capaços. Aquest és l'objectiu. Per tant, nosaltres el que hem de fer és girar-lo com una palanca a favor de la independència. Per això nosaltres no farem una campanya o no fem una campanya o no pensem fer una campanya excessivament centrada en persones. I aquí també ens diferenciarem d'altres companys del nostre entorn. Perquè per nosaltres el més important és el relat polític que fem d'aquest judici. La defensa política que fem d'aquest judici. Perquè aquesta és una causa general contra el moviment independentista. I per tant hem de fer una defensa del moviment independentista. I si ho fem bé, podem reforçar molt la nostra causa. Per això també té tanta importància tot el front internacional, perquè el que evidenciarem amb aquest judici, la vulneració de drets que evidenciarem amb aquest judici, ha de servir-nos per explicar i que entenguin molt millor les opinions públiques internacionals per què volem la independència. I a més, des del punt de vista jurídic internacional, també l'evidència de les vulneracions de drets és una... I si finalment ho evidencien tribunals internacionals, com el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, aquesta evidència de vulneració de drets és una de les raons que justifiquen l'aplicació o que ajuden, perquè el dret d'autodeterminació és un dret universal i està reconegut, però el problema és la seva aplicabilitat, però en la seva aplicabilitat ajuda moltíssim a evidenciar que hi ha vulneració de drets fonamentals i que aquesta vulneració de drets fonamentals no és perquè sí, no és que l'estat espanyol s'hagi tornat boig i ens vulgui vulnerar drets perquè ara digui, bueno, doncs ara vull reprimir el dret a la llibertat d'expressió o el dret a la manifestació. No, és que ho fa perquè té un objectiu superior que és acabar amb l'independentisme. Per tant, nosaltres hem de lligar molt bé sempre l'objectiu polític de l'Estat amb la defensa política que en fem nosaltres i el motiu de la vulneració de drets. Perquè això és el que ens reforçarà la nostra causa internacionalment. En definitiva, no podem prometre, i això és veritat que és una cosa que es troba a faltar, no? Això de les fites, no? No, ara no tenim el 9N o no tenim el referèndum de l'1 d'octubre i costa més avançar. Potser costa més avançar, és veritat, però a vegades també hem cremat fites només perquè necessitàvem una pastanaga. Hem de ser capaços de treballar per la independència sense pastanagues.
I hem de ser conscients també que com a assemblea ens podem equivocar, podem cometre errors, no som perfectes, però tots, del primer al darrer, ho fem tot, tot el que fem, tota la feina que fem, del primer al darrer d'aquesta gran entitat enorme que és l'assemblea, ho fem moguts per un ideal, no ho fem per retribució perquè ningú en té cap, excepte els tècnics, els treballadors de l'assemblea, cap de nosaltres té cap mena de retribució, destinem el nostre temps lliure i molts treballem a aconseguir la independència d'aquest país, a fer tot el que està en les nostres mans per aconseguir la República Catalana, una república dels drets i les llibertats per tothom, per tots i cadascun dels ciutadans de Catalunya. Per tant, per tot això, n'hem de sortir d'aquí molt reforçats, molt contents, molt orgullosos de ser assemblea i per tant, només per acabar, ho tanco dient, visca l'assemblea i visca Catalunya lliure.